Bona tarda, ara us ensenyaré el circuit definitiu del Cicle Ciutat de Manresa 2015 amb en Rússia, la zona de Sibèria. Sortirem d'aquí com l'any passat. I amunt! Aquí, abans d'aquesta pujada, hi haurà el primer obstacle. Aquesta pedra es traurà i rampa avall. S'ha d'anar una mica al tanto, que han treballat les màquines i la terra està molt tova, amb el qual s'ha de girar la carrola abans no quedi pelada. Camp de futbol, aquí al mig hi haurà boxes, anada i de tornada. Rampa amunt, una altra rampeta amunt. La zona de l'herba i amunt una altra cosa. Corba a la dreta i avall tot. Sempre que agafes a l'esquerra, amunt, dreta, avall. I aquí a fondo.
fent aquesta contrarrecta també, molt llarga, a fondo. Aquest any aquí no hi posarem obstacles. Corba de 180 grams per aquí i sortida darrere la soca. Sortim un altre cop al camí, entrem al bosquet i cap dins del camp de futbol. Veiem que aquí hi haurà un obstacles, com segur. Hi haurà un obstacle de perdre velocitat, creuarem per aquí i anem a buscar el biaix. Fins a la cursa entrarem per dintre la porteria, aixecarem les xarxes. I aquí tres coses del mateix, entrarem per la porteria, perquè tenim la xarxa d'entrar pel lateral. I cap a la zona del bosquet. Esquerra. Baixada. Pujada. Hi ha un bosquet d'arbre. 70 graus. Aquí tornarem a entrar al camp de futbol per sota la porteria. Sortirem també per dintre la porteria. Ara com que hi ha la xarxa hem d'anar per un lateral. I aquí un biaix, baixarà i a peu. Ja per encarar el camp de dalt, fins on hi tornarà a haver la recta de boxes. Que quedarà més o menys cap aquí al mig. I anem a buscar la sortida. Entrarem darrere el rocòdrom.
aquestes barres naixeran, amb la qual entrarem a contrameta. Aquí girem igual que l'any passat i entrem a la meta. Espero que us hagi agradat i desitgem el dimarts veure-us a tots. Us esperem. Gràcies.